Hola, molt bona nit. Molt m'ha agradat estar avui ací a Alboraia amb vosaltres. Miquel ha fet una magnífica gestió i tots els companys. Això és el que ara hem de continuar, reforçant les nostres possibilitats de governar bé a Alboraia. Alboraia és un exemple de lo que en una situació de dificultat s'ha pogut avançar en aquest temps. I del que es tracta ara és d'això, és entre tots junts eixir d'una crisi profunda de la ruïna on ens ha situat en la Comunitat Valenciana el Partit Popular. Després de 20 anys és possible canviar les coses i Alboraia guanyarà votant a Miguel i votant al Partit Socialista també a la Generalitat Valenciana. Junts construirem un país en el que el treball, la dignitat i la honradesa en les institucions i sobretot la igualtat siguen de veritat el que ens obri el futur. Moltes gràcies per estar ací. Vos demano que junts canviem les coses. Les institucions, tant l'Ajuntament com la Generalitat, sols serveixen si canvien la vida de la gent. I nosaltres volem fer-ho. Volem fer-ho junts amb vosaltres. Vos necessitem i junts ho aconseguirem. Moltes gràcies i endavant. Anem a arreglar-ho.